Són 2:15 de 10 del matí. Com us hem anunciat, això és el Línia Directa amb l'alcaldessa des d'ara i fins a les 10 del matí. Recordeu que aquest espai té l'esperit de posar fàcil la comunicació entre l'alcaldia i la ciutadania i per això, evidentment, és necessària i imprescindible la presència a l'estudi de l'alcaldessa. Isabel García, bon dia. Molt bon dia a tothom. També són imprescindibles les intervencions de la ciutadania. Per tant, us recordem de quina manera podeu participar en aquest programa. Donarem prioritat a les preguntes que ens arribin a través del telèfon del 93 574 13 14 i també a través dels àudios de WhatsApp al 608 74 80 8. Però podeu intervenir també, evidentment, amb escrits al WhatsApp, al Facebook, perquè ens podeu seguir a través del Facebook, o també per mail. De moment, nosaltres anirem desgranant aquelles preguntes que ja ens heu fet arribar amb anterioritat, perquè ja sabem que hi ha algunes persones que pensen, ostres, me n'oblidaré o no estaré o no puc estar per motius de feina, no podré connectar i no podré trucar, i ens ho envien una miqueta abans. Anirem amb aquestes, però esperem que avui soni el telèfon perquè us recordem que aquest serà el darrer Línia Directa amb l'alcaldessa d'aquest mandat. Al mes de maig hi ha eleccions municipals i, per tant, ens enganxa amb campanya electoral, ens enganxaria. Per tant, aquest és el darrer Línia Directa amb l'alcaldessa del mandat. Per tant, si voleu fer arribar alguna pregunta, algun comentari, alguna queixa, ara és el moment. Ara és el moment perquè després ja ens n'anirem a la propera temporada de Ràdio Santa Perpètua quan esperem recuperar aquest espai, aquest Línia Directa. De moment, alcaldessa, tenim una pregunta que ens va fer arribar el David per WhatsApp i que ens deia que viu al barri de Mas Costa i que cada dia per aparcar al passeig de Can Talló ha de circular més d'un quilòmetre per poder fer un canvi de sentit. Creu que una rotonda a l'altura del carrer de la Baronia solucionaria bastant la circulació pel barri, ja que ara mateix molts cotxes fan el mateix trajecte només per donar la volta. La cantonada amb el carrer Baronia, diu ell, és molt ampla i creu que es pot posar una rotonda sense fer una gran obra. També, diu, ajudaria a reduir la velocitat dels vehicles que circulen pel passeig de Can Talló, ell diu a velocitats de 60 a 80 quilòmetres, que n'hi ha més dels que sembla, i ara mateix, diu, molts cotxes fan canvi de sentit al mig del carrer i això crea situacions de perill i confusió, especialment, diu, gent que aparca per anar als bars i restaurants. Aquesta és la suggerència que ens fa el David, l'alcaldessa. A veure, no és fàcil i de vegades intuïtivament donaríem solucions, però que quan agafes les normatives i agafes el codi de circulació, hi ha situacions que no t'ho permet. En aquest cas, pel dimensionament de la rotonda s'han de tenir en compte diversos factors. Un d'ells és la quantitat de carrers que estan a la intersecció. Es realitzen si conflueixen com a mínim 4 carrils. En el punt que indica el David, només en conflueixen 3 carrils, per tant, aquesta rotonda no seria aconsellable. La velocitat que també fa referència, al passeig de Can Talló actualment s'ha d'anar a 30 km/h i per evitar aquestes altes velocitats es proposaria que la policia realitzi controls per radar de velocitat. S'estan fent, periòdicament se'n fan al municipi, en aquells punts que la ciutadania ens diu que es corre més del compte, es posen aquests radars, i també us haig de dir que en percentatge sí que és cert que hi ha algunes persones que són multades, de fet s'han estat fent controls no fa masses dies, però que també no és tant potser com la sensació que tenim. Tot i que només que un cotxe corri a més velocitat del compte, evidentment suposa un perill i, per tant, hem d'intentar posar les mesures necessàries com perquè no provoquin cap accident. L'opció del canvi de sentit s'hauria de realitzar pel carrer Can Miró, pels casals dels Mogoda o per Can Murta, i no, evidentment, al mig del carrer. Es proposa també que la policia, tenint en compte aquests comentaris que ens fa el David, faci més controls, que passi per allà i faci algun control estàtic per tal de detectar aquestes persones que infringeixen aquestes normes de circulació. En principi, David, aquí on proposes tu la rotonda no és dels llocs que la normativa aconsella que es posin. A més,
potser a simple vista ens dona la sensació que sí que hi cabria, però s'ha de tenir en compte que també passen camionets de mitjana dimensió per tal doncs, de fer el subministrament de productes a bars, restaurants i botigues que hi puguin haver. I, clar, són uns vehicles més grans que també han de poder fer el gir amb tota seguretat. Hi ha tot un seguit de coses de que fa difícil posar la rotonda al mig del passeig de Can Talló, tot i que, evidentment, agraïm els comentaris del David i posarem, intentarem de posar les solucions per tal de poder fer aquest control, ja siguin els controls de radar, ja siguin més control policial, per tant, que aquestes infraccions que ens comenta el David s'intentin d'evitar al màxim. Clar, jo ara estava visualitzant, no?, el passeig de Can Talló i, a més, sí que és veritat que, clar, a vegades pots pensar, puc aparcar, però, clar, no pots deixar el cotxe en direcció en contrària. Direcció contrària. Mm. Llavors, clar, hi ha qui el deixa, perquè també deixa, sí. És així, no? Mm. Som així a vegades d'incívics, però és veritat que dius, si no, has d'anar a fer tota una volta, potser obríem de entenc, entenc que... Sí, no, jo també ho entenc, i des del moment que el David ho pregunta, doncs deu ser perquè ell s'hi troba cada dia i, evidentment, doncs ha de fer un recorregut un pèl més llarg del compte per tal de poder aparcar i fer-ho bé, perquè si fa aquests comentaris és perquè el David ho fa bé i no deixa el cotxe en direcció contrària, ni gira al mig del passeig de Can Talló. Per tant, felicitats al David i ojalà tothom s'emmirallés amb ell i tingués la mateixa actitud que té ell. Però de vegades sí que per garantir la seguretat o per possibilitat de poder posar segons quins remeis, com el que proposa el David, ens obliga a fer un recorregut una miqueta més llarg del que potser desitjaríem per anar més directes. Doncs un suggeriment que fa el David i que l'Ajuntament, doncs, ja veieu, l'alcaldessa diu que estudiaran. Un altre mail que ens ha fet arribar el Juan Jesús, que viu al barri de la Florida, diu, he vist que l'avinguda de l'Estel Ibèrica s'està construint una pista poliesportiva a prop del passeig de Can Talló, precisament, i s'ha donat compte que s'ha tallat o talat un arbre, no sé si en som més. Diu que en aquest poble i a tota Catalunya, amb això del canvi climàtic, no creu que ens s'obri cap arbre. La seva pregunta és, aquest arbre s'ha traslladat o s'ha tallat? I si s'ha tallat, està previst plantar altres en substitució d'aquest que s'ha tallat? Li agradaria saber on i quan es farà. Diu que tenim molts parcs, però els arbres que es cauen, ja sigui per bé o per malalties, diu que no veu que es replantin a la mateixa zona. En el parc d'Europa, diu, el vent va tirar fa uns anys, uns quants, i no s'han replantat. El bosc Sol de Vila també va caure pel vent més de 20 i en cada replantació que fan cullen el 60 o 70%, però no tornen a replantar. Diu que el parc dels Ametllers, en aquest cas, diu el Juan Jesús, brilla por la dejadez, socavones, adoquines levantados, el 80% de árboles muertos, suciedad, claros de tierra en vez de hierba, i la majoria d'arbres estan morts sense replantar. Diu que l'estiu al parc dels Ametllers és un solàrium. I en el parc de la Ribera diu que es replanten molts arbres, però no on estaven inicialment, que és on fa maco i on fa passejos sombrejats o petits boscos. Diu, si en el camí de la Granja, amb els arbres majestuosos que hi ha a cada banda del camí, que és molt maco, s'haguessin replantat en un altre lloc, doncs ja no seria el mateix. Aquesta és pràcticament una carta, perquè explicava moltes coses al Juan Jesús. No, i molt interessant els comentaris que fa el Juan Jesús. A veure, jo ara no et sabria dir, Juan Jesús, què s'ha fet amb aquest arbre que tu comentes, però quasi bé t'asseguraria que si l'arbre tenia possibilitats de continuar vivint, segur que s'ha replantat, perquè és el criteri que tenim des de l'Ajuntament. Primer, s'intenta replantar els arbres, si es veu que no és possible, doncs es talla, evidentment, i se'n planten en altres llocs. No sempre hi ha la possibilitat de tornar a replantar en el mateix lloc, o de vegades fins i tot és aconsellable perquè els arbres, pel seu creixement, perquè no estiguin molt apretats els uns amb els altres, doncs s'aconsella que estiguin una miqueta més espaiats per tal que puguin créixer en condicions. Aquí tenim professionals del tema, jo no m'hi ficaré perquè no hi entenc, a mi m'agrada arbres al nostre poble, som un dels municipis que tenim més arbres per nombre d'habitants, i si no que els hi preguntin a les brigades o al propi ajuntament quan hem de talar arbres i hem de fer podes, que la veritat és que, bueno, n'hi ha moltíssim
hi ha molta feina, ara estem fent podes i realment tenim una quantitat d'arbres espectacular i no deixarem de tenir-los i en continuarem replantant més. Però repeteixo, que hi ha uns professionals que saben com s'ha de fer, si és idoni plantar-los al mateix lloc, si és treure un arbre d'un lloc i replantar-lo en un altre, o realment té poques possibilitats de viure i, per tant, es talla l'arbre, clar, penseu també que per més que potenciem la plantació d'arbres i que siguem un municipi amb moltíssims arbres, no deixarem de fer una obra pel fet de que hi hagi un arbre al mig que ens entorpeixi poder fer aquella obra. Per tant, sentint-ho molt, de vegades ens trobem amb la situació doncs, que algun arbre s'ha de treure per tal de poder facilitar l'obra. Aquesta pisteta del camp de futbol de l'Avinguda Estel Ibèrica tocant al barri de Mas Costa és és una obra que ens van demanar la canalla, doncs, adolescents del barri, que no tenien... Ells jugaven en un espai que va ser on es va fer el creixement del parc infantil. Hi havia un parc infantil, al barri de Mas Costa hi ha moltíssima canalla, i allò es va quedar petit i el vam ampliar. A l'ampliar-ho vam agafar un terreny on la canalleta de 8, 9, 10 anys que em vaig reunir amb ells se'm queixaven perquè deien, aquí estem jugant a futbol i ara on jugarem? Per tant, vam veure la necessitat, perquè, repeteixo, és un barri molt jove, amb molts infants, la necessitat de posar aquesta pista, que és igual que la que tenim al Parc Central, per tant, una pisteta perquè tal que aquesta canalla puguin jugar i puguin fer esport i s'ho puguin passar bé. I, evidentment, hi havia un arbre doncs, que dificultava el poder fer aquesta pista, per tant, es va treure. Repeteixo, si tenia possibilitats de viure, segur que s'ha trasplantat i, si no, doncs, segurament s'ha tret per tal de poder facilitar aquesta obra. Juan Jesús, hi ha criteris, criteris i, de vegades, també... parlo per mi, ja no per tu, des del desconeixement fem uns plantejaments que quan t'asseus amb el professional doncs et dona arguments que justifica el per què es fan les coses. Ara, com tu molt bé dius també, al Parc de la Ribera s'ha fet una plantació amb tota la canalleta de les escoles de Santa Perpètua i s'ha fet plantació d'arbres i no només al Parc de la Ribera sinó en altres indrets doncs, es planten arbres perquè sempre hem apostat, l'arbre és vida, l'arbre ens neteja l'aire i que respirem, per tant, això és salut i som un municipi amb molts arbres i continuarem plantant arbres perquè considerem que és un pulmó verd que no podem desaprofitar i més amb el moment de la situació climàtica que estem, que tot és poc. Per tant, tot el que sigui verd, tot el que siguin espais verds i arbres, aquest equip de govern continua apostant i ho continuarà fent, continuarà treballant amb aquesta línia. Sobre el parc dels ametllers, que deia que ho troba molt, ho mirarem, molt deixat. Sí, ho mirarem. És un espai on també haig de dir que hem notat millora d'uns mesos cap aquí, però és un espai on queda alguna part una miqueta fosca, que ja està fet així, aquest parc. No és un parc que estigui il·luminat, sinó hi ha parcs que són com més naturals i no tenen tanta il·luminació, però això també provoca, segons com, doncs que grupets de persones de vegades doncs vagin no a passar-s'ho bé, perquè per això són els parcs, per passar-s'ho bé, sinó que després es tingui alguna conducta incívica i no es deixi el parc en condicions. S'han anat fent molts arranjaments, es fan moltíssimes neteges, sobretot els caps de setmana es passa la SAM i treu moltes bosses doncs, d'escombraries, de restes i de bessura que no ens agrada que estigui allà al mig, però continuarem fent aquest manteniment. També és veritat, i ho he dit en diverses ocasions, que el camí que hi ha com uns adoquins que estan posats amb la mateixa sorra que hi ha. El no estar molt enganxats els uns amb els altres, de vegades també ens hem trobat doncs, que també de manera incívica ens els han tret i ens els han posat fora de lloc. Per tant, li estem donant voltes a veure en aquest camí quina solució més definitiva li podríem trobar. Repeteixo, es fa manteniment, però segurament hi ha moments que encara és poc. Doncs aquestes eren algunes de les preguntes, les que teníem, però som 3:15 de 10 del matí i estem esperant les vostres trucades al 93 574 13 14. D'aquesta manera ens la podeu, doncs, hi podeu fer arribar aquesta pregunta a l'alcaldessa directament. Jo, mentrestant, aprofito la vinentesa perquè, clar, estàvem parlant d'aquesta pista que encara no està acabada, però que li queda poc, aquesta pista.
Li queda poquíssim i ara no se sabria dir quants dies perquè tenim encara força obres en marxa. Sabeu que hem passat una aturada d'uns 20 mesos, que això ens ha trastocat molt tot el que ha sigut les inversions, i ja se n'han acabat moltes, tot el que és la peatonalització, sobretot del casc antic, tot el tema dels eixos cívics i comercials, tot això, doncs, s'ha patit, perquè s'ha patit, perquè ha coincidit totes les obres al mateix temps, perquè si no, no hi havia manera de fer-les, que vull agrair al veïnat, hem establert una comunicació molt directa amb els companys que han fet el seguiment de les obres, però tot i així hem passat uns dies una miqueta complicats. També us haig de dir que els veïns ens deien, home, sí, estem patint les obres, però està quedant tan xulo que no pareu, continueu fent, perquè realment... han quedat els carrers com molt... Es respira en aquells carrers. Abans hi havia voreres molt estretes que no servien per res, hi havia aparcament en aquests carrers, el lloc de pas pels vehicles era molt estret, s'havia de vigilar fins i tot perquè si hi havia algun vianant, doncs hi passava algun cotxe, s'aturava per tal de que amb el retrovisor no se li donés un cop. Són aquells carrers que es van fer en el moment que es van fer, que pràcticament no hi havia vehicles pels carrers, i en aquests moments la realitat ha canviat molt, per tant, doncs hem de reinventar-nos i adaptar els carrers a les necessitats. Ha quedat molt xulo, hem fet moltíssimes obres en poc temps. Ahir justament vam estar visitant la nau nova de la SAM, de on anirà la nostra empresa pública municipal que es dedica al tema de la neteja, i s'està acabant tot un seguit d'obres. La pista també és una de les obres que s'està acabant. Jo vaig passar fa 5 o 6 dies i hi havia ja la plataforma feta, per tant, una vegada això està fet, es tracta de portar els elements i acabar de vestir-ho, no? D'acabar de fer el tancament i fer aquest camp de futbol. La veritat que el que desitgem ara és que tota aquesta canalla que ens ho va demanar en el seu moment, doncs la puguin disfrutar. La del parc central realment sempre està plena, sempre hi ha grupets de canalla que juguen a futbol, que fan esport, que això evidentment és bo per la salut i és bo en tots els sentits. Per tant, esperem i desitgem que aquesta obra també la disfrutin. Jo n'estic convençuda que serà així. A més, va ser una petició dels nens i les nenes del barri de Cantalló. Per tant, tenim el parc infantil ampliat, tenim la pisteta, esperem i desitgem que puguem tornar a obrir el que és el parc d'aigua. En aquests moments, la mala notícia és que per normativa de sequera no ens el deixen obrir de moment. Estem insistint i estem demanant a la Generalitat que se'l consideri com a refugi climàtic. Hi ha persones que no poden, que no els hi coincideix les vacances amb aquests mesos de calor o que no marxen de vacances, la qüestió que han d'estar aquí al poble, i considerem que s'han de tenir aquests espais per poder-se refrescar, per poder passar aquestes hores de calor en millors condicions. La piscina municipal sí que està considerada com a refugi climàtic, en canvi, aquests espais d'aigua no. Vull recordar també que no és una despesa d'aigua, perquè és un circuit tancat, per tant, aquesta aigua, home, es perd aquella que s'esquitxa, sempre se'n perd una miqueta, però que no es fa un mal ús de l'aigua. I amb avantatges i inconvenients, jo n'hi veig més avantatges de que la ciutadania pugui disfrutar d'aquests espais. La piscina, no sé si ho havíem comentat, en principi la gespa no es podia regar tampoc, i llavors, clar, tenir una piscina que sí que està considerada refugi climàtic, però que no es pot utilitzar, la part de gespa tampoc no ens anava bé. Finalment, això sí que ens ho deixen fer, per tant, això... és d'esperar que la gespa pugui estar en condicions per tal de poder disfrutar d'aquest equipament en condicions, però, de moment, el parc d'aigua doncs ho tenim una mica en stand-by, una mica en interrogant, que el que ens agradaria seria que donessin l'autorització per aquests motius que he dit. Per tant, pot quedar tot un entorn allà al voltant de Mas Costa, la veritat que molt adequat, pensant en aquest col·lectiu de persones, aquests infants, aquests joves, que, en lloc de fer altres coses, doncs què millor que fer esport, que passar-s'ho bé amb els seus companys i companyes i disfrutar de bones estones al barri. Doncs anirem veient què passa. Haurem d'anar fent el seguiment a veure què passa. Sí, nosaltres a més anem mirant cada dia aviam si plou, però de moment no hi ha manera de que plogui. Llavors això ens ho farà difícil. Ens ho farà difícil, tot i que també vull recordar que la ciutadania perpetuenca ja és un orgull. Fem un molt bon ús de l'aigua. En aquests moments em sembla que estem amb 230 litres per persona i nosaltres estem amb 190 i alguna cosa. Vull dir que estem fent un bon ús.
bon ús, no es malbarata, tot i que hem de continuar doncs, amb aquesta tendència, però clar, les normatives que es posin a nivell general, tot i que també es considerarà les realitats a nivell municipal, però les normatives que es posen a nivell general les haurem de catar igualment, només faltaria, i bueno, de moment la cosa pinta una mica negra, perquè com tu molt bé dius, no hi ha manera que plogui, plou poc, en altres moments, en altres anys, en aquestes èpoques encara hi havia molta neu a les muntanyes i el desglaç doncs, també omplia rius i pantans. En aquests moments, l'altre dia veia unes imatges del Pirineu i de les pistes i realment la pista feta amb neu artificial s'esquiava no massa bé, però la resta de les muntanyes estan, bueno, estan verdes ja, no hi ha ni gota de neu, per tant, ens espera un estiu una mica complicat. No sé si havia comentat també que hem hagut d'anar anul·lant algun tipus d'activitats, com, i ens sap molt de greu, el tobogan de festa major. El tobogan d'aigua ja l'hem... Bueno, perquè no es pot, perquè ens ho han prohibit, perquè no es pot fer, tot i que també era aigua regenerada, que no es perdia l'aigua, que l'aigua que baixava pel tobogan la tornàvem a recollir i tornava amb una bomba, tornava... Era la mateixa aigua que anava fent el circuit, però, bueno, i no ens sembla malament, doncs s'ha de posar el límit en algun lloc i el tobogan doncs, ja l'hem hagut de suspendre. Molt haurien de canviar les coses, que no... sembla que no serà així per tal de que poguéssim fer. Per tant, de moment, el tobogan ja l'hem suspès i llavors, bueno, hi ha tot un seguit de mesures com que les persones que s'han fet una piscina aquest any doncs no la poden omplir almenys amb aigua de xarxa, les altres es poden reomplir per l'efecte de l'evaporació, però que ningú netegi la piscina aquest any perquè si no, no la podrà omplir, que no la buidi, i bueno, tot un seguit de mesures que les hem de complir i hem de contribuir entre totes i tots amb aquesta realitat que estem vivint de canvi climàtic, que la veritat és molt greu, és molt preocupant i, per tant, doncs, hem de posar també el nostre granet de sorra. Recordar, i es fan anuncis per ràdio i per televisió, de que el canvi climàtic no el podem controlar de manera directa les persones, però en canvi l'aigua sí. Per tant, no tinguem oberta l'aixeta més del compte i utilitzem només aquella aigua que realment és imprescindible i necessària. Doncs amb aquesta crida, no?, a controlar com a mínim la despesa d'aigua, ja que no podem demanar que ens plogui quan ens interessa. Si sapiguéssim que fent alguna dansa o fent alguna cosa d'aquestes ens hi posaríem, eh? L'altre dia sentia que no sé si era el bisbe de Barcelona, que deia que no havia fet mai tantes misses i tantes pregàries perquè plogués. Perquè plogués. A demanda, clar, de la gent. Continuem, penseu que encara són 6 minutets, encara teniu temps de trucar al 93 574 13 14, però ara, mentre escoltava l'alcaldessa, recordava que en l'anterior, per exemple, el Manu ens va dir que què passava amb els arbres, amb la poda de Vidal i Barraquer número 1, i això, i ha vist que ja s'ha fet. Per tant, ja era fet. Sí, una de les demandes. Aquí també tenim els efectes del canvi climàtic. L'altre dia veiem un carrer que s'estava podant, perquè és el moment de la poda, l'hem adelantada un temps de lo que era normal i habitual en altres anys, però tot i així s'estava podant i les branques ja havien començat a... les fulles ja havien començat a néixer. Per tant, és que estem tenint aquest canvi climàtic que ens està afectant a tots nivells. Després, clar, si es fan podes quan estan ja creixent les fulles, aquells arbres es posen malalts, vull dir que els efectes, jo penso que encara no som prou conscients del que ens pot venir i del que podem, bueno, del que ens pot tocar viure, que la veritat no serà aquesta situació que hem viscut aquests darrers anys. Res, continuem, repetim el mateix. S'ha fet el de Vidal i Barraquer, s'està fent la poda, encara queden uns dies, i repeteixo, fem la poda en funció del que ens diuen els professionals. Hi ha anys que es fan neteges d'arbres i altres anys que es fan unes podes més intensives. Aquestes podes intensives no es poden fer cada any, han de ser cada, no sé si són 3, 4, 5 anys en funció de la tipologia de l'arbre, i per tant, en mans dels professionals, que són els que en saben més i ens diuen com ho hem de fer.
Avui, Isabel, és 14 d'abril i l'Ajuntament commemora aquest aniversari de la Segona República. De la Segona República tenim la bandera que uneix el balcó de l'Ajuntament i penso que és una efemèride molt bonica per recordar. Jo aquest matí, quan llegia la notícia, la meva mare tenia un mes, no? Vull dir, són d'aquelles coses que no pots deixar de relacionar amb dates amb el teu entorn familiar. La meva mare va néixer el mes de març i el mes d'abril es va proclamar la Segona República i quan t'expliquen una mica les seves anècdotes i el que va viure, realment van ser uns moments molt dolços, uns moments molt bonics, que bé, val la pena recordar-los i no perdre aquesta memòria històrica. I amb dates com avui, recordo que aquesta tarda tenim, que ja he sentit que ho estaves recordant a les notícies, doncs tenim un acte recordant doncs, aquesta efemèride de la proclamació de la Segona República al Parc de les 13 Roses, al barri de Can Folguera. Doncs allà, aquesta activitat a les 7 de la tarda per commemorar aquest aniversari, a més amb la col·laboració del CREM, que avui ja ho dèiem, feia doblete, perquè després també fa una altra activitat al Casal Popular, també recordant i rememorant aquest 14 d'abril, aquesta jornada republicana. És el dia més republicà, podríem dir, hores d'ara al nostre municipi arreu de Catalunya, com a mínim. Doncs no sé si hi haurà... Avui tenim aquí la ciutadania dormida, eh? Mireu, ha arribat una. Una que llegiré ara, que diu, és la Sara, que diu, m'agradaria saber en quin punt es troba l'estudi de la calefacció, potència elèctrica, aigua calenta, aixeta, la compra d'una escombra... Això deu ser... Sí, la Sara devia ser la persona que ens va parlar d'on feien, de la Torre del Rector, on es feia la restauració. Sí, exacte. Sí. Ho vaig passar, Sara, ho vaig passar al departament per tal de que fessin, estudiessin el tema, tots els departaments que tenien alguna cosa a veure. No tinc el retorn. No tinc el retorn, com deia l'Estrella, aquest és l'últim línia directa d'aquest mandat, però t'ho farem arribar a través de l'Estrella, et farem arribar, una vegada m'ho facin, ho tingui jo, li passaré a l'Estrella per tal de que t'ho faci arribar. Perfecte. Per això... L'entorn de restauració. Exactament, l'entorn de restauració, la Sara ho deia. I ara, mira, una trucada que és, mira, el Juan Jesús, que hem explicat tot aquest tema que ens havia enviat per mail. Juan Jesús, bon dia. Ah, hola, buenos días. Hola, buenos días. Hola, mira, quería hacer una pregunta, a ver si hay alguna actuación prevista para con los patinetes o vehículos de movilidad reducida personal. Personal, aquí, sí. Aquí en el ámbito de Santa Perpetua. A ver, es un problema que está en todas las poblaciones y todo eso, y sobre todo los chavales jóvenes que van montados uno o dos. Entiendo que hay una normativa, pero la normativa pues, no le hacen caso, pasan por aceras, pasan por calles dos montados a una velocidad que te adelantan hasta además en el coche. Y bueno, a ver si hay alguna actuación policial o informativa o sancionadora. Pues sí, Juan Jesús, vam aprovar l'ordenança farà un parell de mesos de manera inicial, una ordenança de mobilitat molt general, però que hi havia el seu apartat de patinets. És una ordenança molt, molt estricta. Jo penso que el patinet és un bon mitjà de transport, sobretot doncs, per joves o persones que no disposen d'altre mitjà, o fins i tot com un aparell per moure't de mobilitat per dintre dels municipis. Es pot assimilar a la bicicleta, són mitjans de traslladar-se d'una banda a l'altra que no són contaminants, però, evidentment, com tu dius, s'han de respectar les normes de circulació. Pensa que ja s'estan posant moltes multes. De fet, i s'incauten els patinets, el que és el pàrquing de l'Ajuntament, tenim allà una exposició de patinets, d'aquests que se'ls agafen a les persones, perquè tenim joves i no tan joves, que no respecten les normes de circulació, i ja s'estan posant. Però s'ha de fer efectiva amb tota la seva extensió la normativa dels patinets, l'ordenança, i posant-nos molt seriosament. També penso que és un procés d'adaptació d'aquest nou mitjà, perquè ha sortit
fa relativament poc temps i encara ens hi hem d'adaptar una mica. S'ha considerat com una joguina i realment no és una joguina. És un mitjà de transport i com a tal ha de tenir la seva normativa i hem d'aplicar, evidentment, l'ordenança de conducció. S'ha de tenir en compte també, tot, fins i tot per la pròpia persona que el porta, tota la normativa de seguretat, el casc, les llums, tot el que per tal de que aquesta persona es pugui desplaçar però de manera segura i, evidentment, també tenir en compte la seguretat de la resta de vianants. Recordar també que tots els patinets han d'anar pel mig del carrer, que hem de fer factible el poder compaginar i el poder facilitar el que tothom vagi pel mig del carrer. S'ha de respectar les velocitats. Si tothom anem a 30, poden circular bicicletes, motos, cotxes, patinets, però tothom pel mig del carrer. Saps que s'han tret els carrils bici per damunt de les voreres perquè les voreres només sigui per les persones. Per tant, amb tot això, la veritat és que és un bon mitjà de transport, però s'ha de fer de manera correcta. I la policia hi està a sobre i no baixarem la guàrdia, eh? No baixarem la guàrdia perquè som conscients que encara hi ha persona que fa un mal ús d'aquests patinets. Però la nostra normativa és pública, vull dir que te la pots, si la vols, te la podem fer arribar, perquè vegis que és molt sèria i que realment s'ha de complir. I que qui infringeix, doncs, ha de pagar la seva sanció. ¿Hay alguna operativa que se vaya a hacer de cara a los institutos? Porque la mayoría de los patinetes que no utilizan son los chavales jóvenes, de cara para verano que salen antes del colegio o que ya no tienen colegio, lo van a utilizar mucho más, de cara para el instituto, para informarles primero a ellos, a todos los que hay, porque son más o menos de esa edad. Doncs aquestes campanyes normalment Juan Jesús es fa arribar als col·lectius on són més susceptibles de poder-los utilitzar. De totes maneres me n'asseguraré, eh? Perquè jo diria que o s'ha fet o s'ha de fer, però me n'asseguraré perquè aquesta proposta que tu estàs fent nosaltres la tenim molt en compte per tal de fer aquesta sensibilització amb aquests col·lectius que són més usuaris dels patinets. Y después has comentado que se ha quitado muchos carriles bici que había en las aceras. Sí. ¿En la Estela Ibérica también se ha quitado? Estela Ibérica, ara no et sabria dir, la visualitzo, però no tinc present el carril bici. Per normativa, la majoria de tots, per exemple, recordo 11 de setembre, 11 de setembre es podia passar bicicletes i vianants, i això ja s'ha tret. De mica en mica es aniran traient totes. Aquells espais on potser no hi hagi masses vianants o no passi massa gent, seran potser les últimes que anirem fent. Però d'entrada, la normativa et marca que ara tot vehicle de rodes ha d'anar per la carretera i s'ha de fer possible el compaginar qualsevol modalitat i les voreres que quedin única i exclusivament per a les persones. Te lo comentaba porque sí, la Estela Ibérica, bueno, estaba pintada hace tiempo y ahora lo que no hay, bueno, la pintura se ha ido perdiendo poco a poco, pero no hay la típica pintura que pone bicicleta prohibido, ¿sabes? Entonces la gente que va en bicicleta pasa por ahí y en principio los viandantes nos tenemos que separar y claro, hay una falta de información, ¿sabes? Doncs ho mirarem. Ho miraré i, en tot cas, que es repinti de tal manera que es vegi que és per les persones i no per qualsevol tipus de ciclomotor, de bicicleta o de patinet. Moltes gràcies, Juan Jesús. Gràcies. Doncs amb el Juan Jesús, amb aquesta trucada en directe, que ens agrada. Ens ha agradat, que baixin, ens ha agradat. Acabarem aquesta edició en línia directa, més, com dèiem a l'inici, la darrera d'aquest mandat, o sigui que, doncs una temporada més. Una temporada més, i agrair de veritat a totes les persones que han fet possible línia directa durant aquests 4 anys, a tots els professionals de la ràdio que hi heu participat, i, evidentment, amb les ganes de que aquest programa pugui continuar existint, perquè penso que és una bona manera de tenir contacte amb la ciutadania. Per tant, estic convençuda que continuarà, perquè funciona, perquè ens agrada, perquè és una manera de conèixer l'opinió de la ciutadania, que és molt important pel govern, qui governi, qui governi, i per tant, doncs, moltes gràcies a tothom, acabem aquesta temporada, però segur que en vindran d'altres. Moltes gràcies, Estrella, a tu i a tots els companys que feu possible, i evidentment perquè és un canal més de comunicació i de recepció d'opinions, que això per qualsevol govern és molt important.
Doncs és important que nosaltres ho oferim, però sense la col·laboració, evidentment, de, que en aquest cas la primera DIL no podríem fer. Gràcies, Isabel García. Moltes gràcies. Bon dia. Nosaltres us deixem ja amb el Fem Matí, perquè ja ens hem menjat gairebé 6 minuts.